Moltes gràcies, senyor president. Bon dia a tothom. Bon dia també a vostè, senyor conseller. Fa unes setmanes el Consell Escolar de les Illes Balears va aprovar el document del pacte educatiu. En aquest moment en queden fora les entitats que al meu entendre no han entès que pacte vol dir renúncia a algunes de les pròpies postures i també empatia respecte a les postures dels altres. Són sectors que d'alguna manera representen els extrems de l'espectre sociopolític, la qual cosa assenyala que el pacte s'ha fet en la bona direcció, tal vegada fa falta més feina, però de moment s'està fent en la bona direcció en el sentit en què aglutina els sectors centrals i que políticament representen la centralitat de la nostra societat. El pacte educatiu és un dels temes més importants d'aquesta legislatura, jo li he dit ja moltes vegades i crec que vostè hi està d'acord, i crearia una gran frustració si no es veiessin materialitzats alguns dels seus aspectes en aquesta mateixa legislatura, la qual cosa vol dir el curs 2018-19, que serà el darrer que començarà abans que acabi la legislatura. Els mesos han anat passant i, per tant, aquest compte enrere del curs 2018-2019 ha començat ja. I és per això que li deman com pensa implementar el govern el projecte del pacte educatiu. Moltes gràcies, president, diputat, diputades. Senyor Castell, moltes gràcies per aquesta pregunta. Jo considero amb vostè que se tracta d'una qüestió clau, no només a nivell de les Illes Balears, també a nivell de l'Estat. Jo crec que són dos elements que s'haurien de correlacionar perquè una cosa condiciona l'altra. En qualsevol cas, jo aprofito la seva pregunta per tornar a reconèixer d'una forma clara la feina que va fer Illes per un pacte, que va fer feina en tots els sectors educatius i totes les Illes Balears davant aquest període negre que vàrem viure la passada legislatura i que ja és història i que, per tant, pensam que cal donar una passa endavant. Nosaltres, com a conseller d'Educació del Govern de les Illes Balears, tenim clar que no és un full de ruta. Aquesta setmana mateixa, el Consell Escolar de les Illes Balears entregarà a la Consell d'Educació un document que se va aprovar d'una forma, jo diria, molt majoritària, sense el suport d'un sindicat més significatiu, la qual també és una qüestió que hem de reflexionar de forma significativa per tal de pensar que s'ha d'integrar tothom. Una vegada que tinguem aquest document per part de la Consell d'Educació, el nostre objectiu és enviar aquest document, fer-lo l'entrega en el Parlament de les Illes Balears, a la mesa del Parlament, de tots els grups parlamentaris, a fi i efecte de començar a fer la feina adequada perquè d'aquest pacte social passem en aquest pacte polític necessari. Nosaltres pensam que aquí aleshores, la Consell d'Educació, sempre respectant, lògicament, el Parlament se vol involucrar d'una forma significativa, vol estar, diguem, enterada i participant de forma clara en aquest pacte polític necessari i per això farem tots els esforços. Nosaltres, com a Consell d'Educació, també ja ens hem reunit a tots els grups parlamentaris amb una idea molt clara, pacte sí i pacte inclusiu. Són els dos elements sobre els quals, de qualque manera, nosaltres hem treballat. I, en aquest moment, el que s'haurà de concretar els grups parlamentaris és quina és la metodologia adequada per tal de fer possible i que el curs de 8 de 9 ja podem entrar en una altra dinàmica. Aquesta és una mica la filosofia sobre la qual nosaltres estem treballant. Gràcies, senyor president. Senyor conseller, cal una llei educativa amb el màxim consens possible, amb el màxim d'inclusiu possible, però cal una llei educativa, no només per satisfer el desig del pacte que això es materialitzi en una llei, que també la llei dona estabilitat, sinó per donar resposta als reptes, que en parlem cada setmana, els reptes complexos que té el nostre sistema educatiu, per aprofitar les escletxes que ens deixa la legislació estatal. Jo crec que no podem esperar i no podem estar pendents de com es resol el pacte estatal perquè tampoc sabem el ritme que va ni sabem el resultat que ens en donarà. Amb la situació actual necessitem una llei balear que doni resposta a aquestes necessitats. I amb aquest pla de treball jo crec que la via que vostè ens proposa és massa lenta. És a dir, evidentment que la llei educativa haurà d'acabar passant pel Parlament, però jo crec que seria molt més operatiu que el seu govern estigués negociant ja amb els sectors que no s'han inclòs dins del pacte i especialment estic pensant en el Partit Popular, que evidentment representa una part molt significativa de la ciutadania que ha d'estar dins d'aquest pacte. I crec que aquesta feina només la pot fer el govern. I derivar-ho a un debat previ entre grups parlamentaris, que finalment també haurem de fer aquesta feina per aprovar la llei, és endarrerir excessivament aquest projecte. Ens cal una llei, senyor conseller, i el temps s'acaba. Estic d'acord. Nosaltres, des del primer moment, ja començarem a treballar amb una llei educativa pròpia, però tampoc no poden deixar, evidentment, que el Parlament de les Illes Balears, on hi ha tota la representació de les Illes Balears, treballi per fer aquest acord polític. I aquest acord polític jo crec que s'ha de fer partint d'aquest document de la comunitat educativa
intentant que la comunitat política o Parlament faci aquest acord i des del govern serem actius i des del primer moment començarem a treballar de forma significativa amb aquesta llei autonòmica d'educació que considerem serà clau per intentar donar resposta als reptes que tenim. Però així tot pensam que el Parlament també ha de jugar un paper clau, de lo contrari crec que seria una llei que ha de tenir un consens de lo que és la representació popular de les Illes Balears. Per tant, jo crec que estan d'acord i li puc assegurar que el govern serà actiu, serà proactiu i no serà passiu davant d'un tema que ens ocupi i ens ocupi a tothom. Moltes gràcies.